I ara, seguidament, ens interpretaran la segona de les peces, la de titulada En Joel i l'Adrià, com he dit abans, dedicada a en Joel Montgai, que està aquí, i també a l'Adrià Enríquez, també dos membres de l'Escola de Graelles de Sitges. Passem ja a la següent de les colles, pujaran dalt de l'escenari la colla La Riera.